Amb l'enyorança de no poder celebrar la festa gastronòmica per excel·lència del mes de maig a Lleida, la Fecolla ha impulsat la venda de packs a plec per gaudir des de casa de la tradició de menjar caragols. El lot conté una botella de vi raïmat, 6 cervells de Sant Miquel i 1 quilo de caragols al proveïdor oficial de la celebració. Tot és producte de proximitat que es pot comprar per fer a casa en 90 supermercats de la demarcació o bé ja cuinats en qualsevol dels restaurants que participen de la iniciativa. Estem preparats per si hi ha molta gent que s'anime, que esperem que sigui així, i tenim caragols per fer i servir tots els packs que facin falta. Tenim vi, tenim cervesa, ho tenim tot a punt i els nostres restauradors ja ens han dit que cap problema, que estan disposats a poder garantir tot el subministre de tothom que vulgui gaudir d'aquesta promoció. Al final som el celler de Lleida i en una iniciativa com aquesta, en la que en un moment tan difícil i en una època tan important per Lleida, no ens oblidem, estem en l'època en què hi ha les festes de maig, l'aplec del caragol, la festa dels moros i cristians, volíem estar al costat de Lleida. Aquest divendres es començaran a vendre a un preu de 15 euros fins al 31 de maig amb la motivació de repetir l'experiència el proper any, paral·lelament a la festa de l'aplec. En un principi hi formen part 16 restauradors, però la previsió és que s'hi sumin més establiments al llarg d'aquest mes per donar un impuls al sector en temps de confinament. Tots els xefs cuinaran els caragols del pack al seu estil, disposats a garantir totes les comandes. Una miqueta de ceba, el sofregidet, el propi caragol, sal, pebre i deixar-lo que es vagi coent entre ell mateix. Amb diferents aromes, com l'all, julivert, romaní, timó, però el que busquem és l'autenticitat d'aquest producte tan especial. Els lleidatans que comprin el pack participaran d'un concurs amb premis si fan una fotografia gaudint de l'apat amb elements que recordin l'aplec.